Bona tarda, em dic Judit Pagès i us exposarem el treball de recerca, el qual he titulat La música i el sentiment de la gran pantalla, ja que tracta sobre la relació de la música amb el cinema. Amb la meva tutora que ha conduït aquest treball de recerca és l'Àngela Colomer, del Centre de les Alzines. A l'hora de proposar-me quin treball de recerca volia fer, vaig elegir aquest tema per tres factors. En primer lloc, l'interès personal, ja que era un tema que sempre m'havia agradat. En segon lloc, per la motivació que em podia portar, ja que combinava dos dels meus hobbies, tant la música, perquè sempre he tocat el piano, i per altra banda el cinema, i a la vegada pensava que era un tema poc tractat, ja que mai ningú m'havia parlat sobre ell. Vaig anomenar la hipòtesi com: és la música un element suficientment important en el cinema com per fer canviar el sentit i la percepció individual de les escenes? La qual més tard vaig afirmar. Els objectius que em vaig proposar amb aquest treball van ser estudiar el món de la música i el cinema, la relació entre aquests, adquirir una sèrie de coneixements sobre la història del cinema, demostrar el pes important de la música en el cinema i també aconseguir demostrar la meva hipòtesi. Com la informació prèvia existent abans del treball era gairebé nul·la perquè no en tenia gaire, però tenia moltes ganes de començar amb aquest treball. La metodologia que he portat a terme va ser cercar a portals web documentats, com per exemple l'IMDB, cercar en una sèrie de llibres que tractessin la relació de la música i el cinema, la creació d'un vídeo per a la meva pràctica i també la visita al Museu del Cinema, ja que em podia aportar molta informació per la part teòrica. Els resultats obtinguts que vaig aconseguir amb l'enquesta va ser completament un 100% de respostes que sí, la gent considerava que la música era un element important, i també amb gairebé un 100% si pensaven que la música podia canviar i afectar a la percepció individual de les escenes. Per tant, les conclusions que he obtingut amb aquest treball ha sigut que la música és un dels elements més importants del cinema, que és capaç de canviar el sentit que dona a les diferents escenes, que a la vegada transmet tot allò que les imatges no poden transmetre i que complementa el seu significat. Moltes gràcies per la seva atenció.